Hola, molt bones i fresques. Benvinguts a TV Gràcia, el vostre canal del barri i, com no, també de Barcelona. Un dia més som aquí, al barri de Gràcia, no podria ser d'una altra manera, i amb motiu de les festes del barri ens han visitat els Mossos d'Esquadra. Ara som al costat de la plaça del Sol, però ens anem al passatge Sant Joan perquè sabem que estan allà i ens explicaran un munt de coses, de les motos, dels cossos especials, bueno, tantes coses que fan els Mossos d'Esquadra perquè puguem estar tots tranquils. Així que, som-hi. Avui hem tingut el plaer de gaudir d'algunes de les unitats del cos dels Mossos d'Esquadra. Amb motiu de les festes del barri, els Mossos ens han visitat i han vist algunes de les unitats del cos policial. Han vist la unitat canina i la de muntanya. També han pogut veure la unitat de trànsit i la unitat aquàtica. I finalment han vist la unitat d'explosius. Han pogut veure una mica de tots ells, doncs han fet un petit desplegament on s'ha demostrat que tenim un gran cos policial. Ens explica una mica més de la trobada d'avui a l'inspector dels Mossos d'Esquadra de Gràcia, Ricard Fernández. Bon dia, sóc l'inspector Ricard Fernández del districte de Gràcia del cos de Mossos d'Esquadra. Avui estem participant amb les activitats de la Festa Major de Gràcia i és el 5è any que fem aquesta exposició dels nostres serveis centrals aquí en el passeig de Sant Joan. Hem d'agrair a l'Associació de Veïns d'Amics de Sant Joan que ens cedeixen l'espai i també alguns mitjans tècnics per poder fer les connexions. Bé, cada any portem una mostra dels nostres serveis centrals, com poden ser la unitat canina, la unitat de muntanya, la unitat subaquàtica i desactivació d'explosius TEDx i la unitat de testats de trànsit, la unitat mòbil de testats de trànsit. A part d'aquests plafons, perquè els nens es facin fotos, la gent que vulgui, i alguns jocs, la moto de trànsit, la furgoneta de testats. I té molt bona acollida en el barri, des de fa 5 anys que ho fem i esperem estar molts anys més aquí fent-ho i que puguem gaudir tots de la festa, tant grans i petits, molts anys més. Altres anys ho fèiem en un format més petit, però hem decidit fer-ho d'aquesta manera perquè així la quitxalla té més llocs on distreure's amb un sol matí, pot veure totes les nostres unitats centrals i pot fer diferents activitats en un mateix moment. Moltes gràcies per participar i sempre que ens necessiteu estem a la vostra disposició a l'Avinguda Vallcarca 169 o trucant al 112 per telèfon d'urgències. Gràcies a tots. Han pogut veure i constatar que són grans professionals els que ens guarden i que a Catalunya tenim un gran cos policial. Ens han ensenyat alguns dels vehicles i ara veurem el de trànsit i atestats. Aquesta en concret és la furgoneta de la unitat mòbil de trànsit, una furgoneta polivalent que està preparada per fer en qualsevol moment proves d'alcoholèmia, proves de drogues. Tenim també dispositius per tal de fer fotografies, un estudi de l'accident, un estudi acurat i després traspassar-les al programa informàtic que disposem allà a l'oficina. I ara ensenyarem el maletero. Aquí tenim eines per tal de mesurar distàncies, punts de col·lisió, neteja de la via, sobretot senyalització, importantíssima a l'hora d'arribar al lloc, que no hi hagi més accidents. Tenim aquí un equip per prendre mesures amb làser, són mesures molt curoses a l'hora de senyalitzar. En cas que no hi hagi visibilitat al lloc de l'accident, disposem també d'un grup electrogen per tal de poder donar llum a algun lloc que no tinguem il·luminació artificial. Això és una pèrtiga que podem pujar-la fins a 15-18 metres i a partir d'aquí disposar de llum artificial per tal de poder agafar mires. Realment estan molt preparats per actuar en qualsevol emergència o circumstància i ho poden fer per terra, aire o mar, amb total garantia. Agraïm a l'Ajuntament, a la Generalitat i al cos dels Mossos d'Esquadra per ensenyar-nos les unitats i algunes de les activitats que fan. Gràcies a tots. Bé, gent, venim del passatge Sant Joan. Ja heu vist els Mossos d'Esquadra, Un cos
ultra, mega complet. Vull dir, no ens podem queixar. I ara, justament, ho estàvem parlant, no? Fora de càmera ho estàvem parlant. Fixeu-se quins contrastes tenim aquí darrere, Però això és el barri de Gràcia, un barri molt d'encant i amb molts contrastes. Espero que us hagi agradat i fins la propera.